molt fort, heu eixit guapíssims i guapíssimes totes en la tele. I del sabater de Picanya, que ens estaven interpretant estupendament al Llauro de Vila-real. Héctor Molina, què tal? Hola, bona vesprada. Molt bé, com sempre. Anem a parlar de cereals, pel que veig? Sí, hem posat uns quants cereals en taula. Que bé. I com anem de cultius de cereals en la nostra comunitat? Bueno, doncs històricament era una de les nostres bases dins de la nostra agricultura, sobretot, bueno, anava a dir en zones d'interior, però realment moltíssima costa. Sí, quines són les zones més productores? Actualment, diguem que la franja nord de l'interior de les comarques de Castelló tenen moltíssima producció de blat, qualsevol tipus d'orri, etc. I històricament també hem tingut en la zona de costa, les zones costeres, els camps que ara coneixem pel cítric. Hem tingut la ruta de la seda, que se feia molta morera, hem tingut moltíssim cultiu divers i entre ells el cereal. De fet, molts dels molins que a dia d'avui alguns, malauradament, estan a terra, estan enderrocats o en molt mal estat de conservació, eren molins de cereal. L'arròs és un capítol a part, no? Hauríem de dedicar-li tot una secció, tot un monogràfic. L'arròs ha guanyat territori a pràcticament tot el món del cereal. El cereal, tan important, no?, en l'alimentació. Abans, cada trosset buit, per dir-ho així d'alguna manera, de bancal s'aprofitava per a plantar, com dius, blat o civada o dacsa, ja siga per a consum humà o per als animals, no? Sí, de fet, ho has apuntat molt bé, perquè ha sigut la base i segueix sent la base fonamental del ramat, tot i que ara és molt poca la quantitat de cereal que se cultiva per espècie animal. Ara, per a nosaltres sí, perquè no entenem la nostra dieta sense el pa, no? Sense el pa, ara, de moltes varietats. Així ens van marcar els egipcis i aquesta dieta mediterrània nostra se basa, una part fonamental és el pa i jo crec que a poc a poc hauríem de començar a introduir seriosament bon cereal i sobretot cereal integral. Clar, quan parlem de pa, i si parlem amb tu i en aquesta secció, parlem de pa bo, de farina bona, no? No el pa que en migdia està nyiqui-nyoqui, no? I està buit. Pa de qualitat, bon pa, i tenim un problema en aquest país prou greu a nivell legislatiu. En França, per exemple, està prohibit denominar baguette a qualsevol pa que no mereixca les característiques. Ara s'ha posat molt de moda la paraula massa mare i en qualsevol lineal de supermercat tens pa que t'etiqueten com a massa mare quan realment pot haver un 0,001 de massa mare i ja la llei ho permet. És important saber el tant per cent d'això, de massa mare, de la farina que diuen igual de... I que el pa el faci olor a pa. Això, que l'òbrigues i que tinga molla. I corfa, no? Què t'agrada més, la corfa o la molla? Pues segons el puny, el moment i el dia, però a veure, la corfa és espectacular i aquest pa cruixent no té preu. I la molla, lògicament... Sí que en té, i és un poquet més car que el nyiqui-nyoqui, però val la pena invertir en un pa bo, dura més i alimenta. Al final l'alimentació és salut i si hem de ser egoistes d'alguna cosa que siga d'això, de la nostra pròpia salut i menjar els millors aliments perquè moltes malalties estan derivant d'malalties del segle XXI a una incorrectíssima alimentació, un excés de processats i d'aliments que més que aliments hauríem de denominar menjar, simplement per a saciar el cos del ser humà. Volem que ens acompanyeu ara mateix a la preciosa localitat d'Ares del Maestrat i visitar, com deia Héctor, que en queden pocs, visitar un molí fariner mogut en aigua que encara es conserva i que continua funcionant. Este molí és un dels més antics de la nostra comunitat valenciana. Data de 1798 i a dia d'avui encara funciona. En este reportatge, Fernando ens explicarà tots els secrets dels molins d'Ares del Maestrat i també ens explicarà com moldre el panís. Este molí és un dels que més es conserva, no? Els que millor es conserva. Este és l'únic que ara està en funcionament. De quina data consta? De l'any 1798 és este molí. I este molí era dels teus pares, de la teva família? Eren del meu rebisabuelo. Sí. I va passar a uns tios meus i ara és de l'Ajuntament. El més antic és el molí de casa o el molí de dalt. Eixe n'hi ha constància que pagava impostos l'any 1320.
Estan totes les ferramentes per poder picar les moles bé, per fer les regates perquè traguen la farina i poder moldre bé. Aprofitar tota la força de l'aigua els 5 molins, perquè hi ha una red de sèquies que passava de molí en molí fins que plegava l'últim. Verdaderament els moliners, quan hi havia aigua, pues, alçaven pronte per aprofitar tot el dia i part de la nit. Antes hi havia molta més aigua perquè plovia molt més i ara pues, cada any hi ha menys, hasta hi ha anys que verdaderament no ha baixat el riu per ací davant més que 3 o 4 dies, enguany ne portem 30 dies. Estos molins molen per caudal i pressió. Sí. No com altres en els rius que es molen pràcticament molt poquilla pressió i caudal, i estos molen a partir de 1,5 quilòmetres de pressió. Nosaltres, per poder moldre, obrirem la comporta de l'aigua. Això girarà i farà girar la mola dalt, que és el que farà moldrà el gra. Fernando, una volta molt el panís, la farina pot ser o més grosseta o més fineta, no? Això per què? Segons el que ajuntem les moles, se pot fer farina fina per fer pa, com si fos per fer pa, farina sèmola, com si fos sèmola per menjar, o se pot fer farina pels animals. Esta és una mica ja més grossa, l'han feta més grosseta. En deuen quedar ben pocs, no?, de molins com este. És meravellós, eixa molí, eixa història, eixa generació. Anava a fer el sobrat i a dir un número, però però n'hi ha molt pocs, sobretot d'aquestes característiques, molt poquets. I de farineres en tenim moltes? De farineres sí, i a tots els nivells. De fet, una de les farineres més grans de l'estat espanyol la tenim en Almenara. Clar, si cada vegada hi ha menys cereal, cada vegada hi ha menys producció farinera, no? Sí, el que passa que ahir hauríem ja de començar a buscar aquesta qualitat i la història de sempre, el producte d'importació. Comentem els cereals que has portat i amb els que ens vols il·lustrar avui la secció. Sí, cuscús de blat integral, que, bueno, el cuscús... Recomanes que tot siga integral? Sempre. Refinat, zero, ningú. Per què? Mai. Bueno, perquè a nivell nutricional i la digestió, diguem, de l'organisme i els nutrients que nosaltres adquirim, en aquest cas, no té res a veure d'una... Les propietats estan en la corfeta? Totalment, i al final el cereal és exactament el mateix, el que passa que són els diferents procediments que porten per a obtindre un integral o per a obtindre una major refinació. El refinat està més buit, no?, de nutrients. El refinat està més buit absolutament tot i comporta problemes de gluten, salut, etc. Cuscús integral? Bueno, sí, el cuscús integral, que està prou de moda a les cuines de l'estranger, les cuines del món. Bueno, i ja les d'ací, també, no? Ho hem ja fet com nostre. Sí, això ho veus bé, o no? Que incorporem aquest tipus de cereals que fa uns anys ni es coneixia. Perfectament. Al final és obrir un poc el ventall de la nostra gastronomia. Això sí, sempre buscant producte ètic i en el món del cereal, com és un cultiu que se treballa pràcticament en tot el planeta, en moltíssimes ocasions, com pugui ser la quinoa, estem desabastint de la despensa d'aliments nutricionals bàsics de determinades dietes a poblacions. Però, per exemple, la quinoa, el cuscús, això es cultiva així? En aquest cas, mira, tot el que tenim en la taula se cultiva així. El cuscús no és un element quotidià, diguem, en els nostres camps, sobretot en la zona de les Castelles, no? Però n'hi ha xicotiques produccions que se fan. Però la majoria ve d'altres parts. Sí, la gran majoria... Per tant, no estaríem parlant de quilòmetre zero, però sí, es comença a produir així. Si se busca, sí. De fet, això és d'una botiga que ara coneixerem i que és tot producció d'ací. Mínim nacional, pràcticament totes d'elles cultiu valencià. En la quinoa, per exemple, que és el que et dia abans, és un element bàsic de la dieta peruana. És com si a nosaltres, així en Espanya, fa 200 anys es tragueren els nostres llegums, la llentilla, el cigró, la bajoca seca, etc. I de sobte ens quedem sense aquest tipus d'aliment en casa. Això és el que ha passat en Perú. S'ha posat en Occident, els països rics de moda, la chia i la quinoa, forma part de la dieta bàsica dels peruans, aquells prefereixen vendre car
als països rics i sobretot en la zona dels Andes pràcticament estan a dia d'avui, m'atreviria a dir que desnutrits per haver-los tret este aliment. Així en l'estat espanyol se comença a cultivar un poc, de fet és nacional, se fa en Andalusia, però és molt important que vegem el seu etiquetat i si és de Perú, si és d'un país americà, Perú, Bolívia, principalment desestimar-ho perquè estem restant de l'alimentació bàsica a altres països. Que fort. Cuscús d'espelta integral, sèmola integral de dacsa, mill, la veritat és que tenim una gran varietat, flocs de cibada, que molta gent ho pren per desdejunar. Des de juny, sí, correcte, en llet, en que no iogurt. són els cereals, això, refinats, produïts, els que van en capsa, els que comprem en els supermercats, allò no es podrien dir cereals, no? Bueno, de fet, no, en absolut. Això se pot dir una caixa de sucre en ingredients determinats, però això podem parlar d'aproximadament un 40% de sucre, per més que en la caixeta ens posa vitamines i vitamines i vitamines, s'ha de llegir l'etiqueta. I jo, de fet, tinc una amiga dietista, molt bona dietista, que sempre em diu que quan un aliment, quan un producte que anem a comprar continga més de 5 ingredients, comencem a dubtar de la seva qualitat nutricional. El que passa és que moltes vegades no sabem ben bé com usar-lo, com utilitzar-lo, perquè aquests flocs de cibada que es mengen a palo seco o s'han de bullir... No, ni aquí es mescla directament en iogurt. Això no passa. Bueno, però al mesclar en iogurt ja hidrates. Que s'ha d'hidratar, al final, no? O en llet, o en el que sigui. Sí, li dones un poc d'hidratació i ja la cosa canvia. Però cada cereal necessita, per això, el seu temps, la seva cocció, si es poden menjar crus, si no... Això és tot un temasso, eh? No, i menjar crus són exquisits. Però en botigues especialitzades, en botigues de proximitat, ho podem preguntar, i sobretot en una botiga com la que visitarem ara, que a més ho venen tot a granel. Tenim allà el nostre company David Torres. David Torres, conta'ns com és aquesta botiga que es ven. Doncs sí, Carolina, una tenda ecològica i molt conscienciada amb el medi ambient, perquè així el client té dues opcions. O bé ve amb el seu recipient i carrega cereals o el producte que vulgui comprar, o també té que ha d'utilitzar esta bossa de plàstic de paper reciclat, perquè així el plàstic està totalment prohibit. De fet, ara mateix, David, el responsable, està carregant... Què estàs carregant ara mateix? Pues ahora mismo quinoa española, que es difícil de encontrar porque, bueno, es una semilla que viene de Latinoamérica, que se ha puesto muy de moda, y desde que se ha puesto de moda en Europa, pues los países de origen pues ya no tienen acceso porque el precio ha subido mucho. Entonces hemos encontrado una quinoa española. Ahora la gente pues está encantada porque la gente que viene a esta tienda es una gente muy concienciada también con estos temas. Ara mateix els cereals estan presents pràcticament en tots els menjars, ¿no? Així s'ha posat de moda, ve molta gent a comprar. Sí, cada vez más variado. Suelen todos pedir cereales integrales, ecológicos. Cuando son integrales, es particularmente importante que sean ecológicos. Y bueno, y cada vez la gente cuida más su salud y tiene una dieta más variada. Així teniu 20 cereals diferents. Quins són els cereals així que veiem per així que més compra la gent? Además, perdón. Los cereales que más compra la gente, los que más suele comprar. Pues la quinoa, ahora mismo también el cuscús, que nosotros lo tenemos de trigo, también de espelta. Ahora todo lo que es de espelta se ha puesto también muy de moda porque es un cereal muy antiguo, ya no ha sufrido muchas modificaciones. Es un cereal rico de aminoácidos, de carbohidratos, es un cereal que nos aporta energía y nos la vamos gastando poco a poco. I el que també ens aporta energia, Carolina, perquè avui hem vingut el dia escollit, el millor dia, es el pa, perquè pan solo tenemos el miércoles, ¿no? Cuéntanos este pan porque es especial. Pues es un pan de masa madre, como hay varios, pero además es un pan que masa madre de cultivo, no tiene levadura, es un pan que fermenta 48 horas en frío, entonces es un pan, digamos, que como se hacía antes. La gente nota la diferencia cuando compra un pan como este y un pan que se suele encontrar en la mayoría de los supermercados, que pone con masa madre y no de masa madre. Y ve moltísima gente, no viene mucha gente aquí a comprar este pan precisamente, ¿no? Sí, viene mucha gente, cuando lo prueban luego repiten, siempre. Además es un pan de un horno cooperativo valenciano. La mayoría de los productos que tenemos aquí son productos de cercanía, es uno de los pilares de nuestra filosofía. La ecología, la cercanía, evitar envases.
Doncs ja ho veus, Carolina, una tenda de proximitat sobretot, i avui hem après que ja, a més de menjar bé, hi ha que menjar també pensant en el medi ambient, Que bé, gràcies, David. La veritat és que és com tornar al passat, però és el futur, no?, aquest tipus de botigues. És que aquest passat no el devíem d'haver abandonat en la vida. Per exemple, la botiga de Daviden ja estan havent més en València, zero plàstic. Daviden, es diu? Davide, nom italià. És italià i està en Russafa. Està en Russafa, zero plàstic, una filosofia de cultiu de proximitat i una tenda exquisita. Que bé, que bé. Tu fas pa? Fas pa a casa? Jo m'estic iniciant, ara d'ací 10 dies faig pràctiques en un restaurant d'un amic meu perquè la veritat que no m'acaba d'eixir massa bé. Li poses massa mare, tot i... La massa mare l'he treballat, me puja i me va bé, però Mira, no m'acaba. un altre dia això es convertirà en un fornet... Però clar, això necessita hores, no?, després de que puja El que jo he fet he estat més de 24 hores i 6 Entonces no ho farem. Grava't en Instagram i ja et veurem. 6 dies pujant la massa mare, fent que puja la massa mare. Clar, és que no és fàcil, però sí que compré bon pa i, ostres, jo compré una fogassa en casa i 4 o 5 dies duren perfectes condicions. Que bé. Maneres de conservar-lo en un drap, en plàstic, tancat en un calaix, com el pa. Jo el tinc simplement en una despenseta, en bones conservacions d'humitat i temperatura i simplement